temporada 2011-2012 va acabar per l'equip de la Granada amb la disputa de les semifinals de la Copa Ràdio Vilafranca, que es van disputar al municipal granadenc. La Granada va disputar aquesta competició degut a les baixes dels equips que disputaven els play-off d'ascens de les seves respectives categories, i no per mèrits propis, al quedar a la classificació fora dels jocs que donaven accés a aquesta Copa. La segona semifinal la van jugar el Sant Cugat de Ses Garrigues amb les Cabanyes, amb un resultat de 1-2 que donava el pas a la gran final a les Cabanyes, sapiguent de primera mà qui seria el seu contingent al partit que jugaria el municipal vilafranquí el següent cap de setmana. La Granada hi va tocar com a semifinalista la Fundació Atlètic Vilafranca, a les ordres del Josep Atzarà, un repte molt complicat per l'equip del Jordi Soler de cara a classificar-se a la gran final. Tot i aquesta dificultat, la Granada va aguantar molt bé els primers 40 minuts de partit, tot i que el domini era de l'equip vilafranquí, fins que en el minut 41 de la primera part, córner que treu l'Atlètic i gol del Dani, que marca després del rebuig del Xavi Díaz, que res pot fer per evitar el fort xut del davanter vilafranquí, pujant el primer gol del partit al marcador. La Granada, sense temps per intentar capgirar el primer gol visitant, va afrontar la segona part amb un Atlètic Vilafranca crescut que no va parar de tindre bones oportunitats sense que l'equip granadenc pogués fer-hi res per evitar-ho. Però al minut 7, centrada del Ricard Gené i rematada poc ortodoxa del Carles Gómez, que posava emoció a la segona part, fent pujar l'empat al marcador del municipal. Després d'aquest gol, recital d'oportunitats de l'equip vilafranquí, que van donar pas al minut 23 a l'1-2, amb centrada del número 14 marxant, que fa arribar la pilota al Ramon, que remata sense miraments al fons de la porteria del Xavi. Bien, Dani, bien, nene. Bien, ahora, bien. No, marquete l'home, marquete l'home. Bien, Dani, bien, nene. Bien, ahora, bien. No, marquete l'home, marquete l'home. I quan tot semblava que l'Atlètic podia sentenciar el partit després d'aquesta jugada, en la qual el Grau fa penal en agafar de la samarreta del jugador visitant, tot i que en la repetició no queda clar si l'agafa, excel·lent aturada del Xavi Díaz, el fort xut de l'Àlex, que desbarata l'oportunitat visitant de marcar distàncies al marcador. Però l'alegria local queda en no res quan amb una excel·lent vaselina el Ramon, novament, marca un gran gol posant a l'1-3 en el minut 37, fent quasi impossible la remuntada a la Granada en els pocs minuts que quedaven de semifinal. La Granada va tindre dues últimes oportunitats abans que el col·legiat del partit pités al final del maig, amb una oportunitat del Joan Torrents que se'n va fora i una última del Marco Soler
que després d'un bon xut de falta bloca sense problemes al Carlos, acabant el partit amb el resultat de 1-3 per l'equip vilafranquí, posant punt i final a una irregular temporada de l'equip granadenc. La final de la Copa Ràdio Vilafranca es va disputar el següent cap de setmana amb la victòria contundent de l'Atlètic Vilafranca davant les Cabanyes en un disputat 4-2. La temporada 2012-2013 va començar per l'equip granadenc amb molts canvis respecte a la temporada 2011-2012, amb la renovació de la junta directiva que ha suposat un canvi radical en l'estaf tècnic del primer equip, com en les diferents seccions del club, així com en el fitxatge de nous jugadors en el primer equip, ara dirigit per l'exentrenador del Sant Cugat de Sacs-Garrigues, el Manel Lora. El primer partit de Lliga casualment també el va disputar amb la Fundació Atlètic Vilafranca, amb la peculiaritat que les forces dels dos equips estaven molt més equilibrades per la disputa d'aquest matx, estant els dos equips encara en rodatge fent més atractiu el partit. Aquest equilibri es va demostrar en les poques oportunitats de gol que es van produir en els primers minuts de la primera part. Però la primera arribada dels vilafranquins, primer gol de l'Eric Roca, després de la centrada del seu company Sergio, que obria el marcador del Municipal a favor de l'equip entrenat pel Josep Atzarat. Aquest gol no va fer baixar la guàrdia als granadencs, que van buscar el gol de l'empat en qualsevol oportunitat que se li posava a tir. No sense patir en alguna ocasió com aquesta on l'Àlex estavia la pilota al pal després de creuar massa la pilota davant de la sortida del Toni Vaca. Nou pal a la porteria granadenca després d'aquest fort xut del Ricard que donava un nou avís de les intencions de l'equip vilafranquí en aquesta primera part. La contrarèplica amb el Miquel Pons, que fa lluir el porter visitant enviant la pilota fora després d'aquesta centrada xut. La jugada curiosa del partit és aquesta centrada amb suspens del jugador vilafranquí que despista del Toni Vaca impactant finalment el travesser de la porteria local davant de l'ensurt dels granadencs i sorpresa del públic assistent al Municipal. La segona part va començar amb molta intensitat per part dels dos equips, arribant les ocasions en primer lloc per l'equip visitant com en aquestes dues jugades. Una a la sacada d'un córner sense cap perill pels locals i la segona d'un fort xut dels vilafranquins que es perd fora per ben poc. La Granada també va tindre la seva oportunitat, amb el xut de l'Imanol que rebutja el porter acabant la pilota finalment rebutjada per la defensa a fora. Nova oportunitat pels vilafranquins que amb un fort xut del marxant no logra entrar a la porteria per ben poc. Centrada la falta dels granadencs i rematada del Magí que atura sense problemes el porter Carlos. La jugada polèmica del partit i que van reclamar els vilafranquins són aquests dos possibles penals i no senyalats per l'àrbit del partit per sort dels locals. I quan més apretava l'Atlètic, centrada dels granadencs, la pilota arriba al Magí que amb una bona definició aconsegueix pujar l'empat al marcador del Municipal davant l'alegria del públic assistent i dels seus companys d'equip. Els dos equips van tindre l'oportunitat d'emportar-se els 3 punts del partit, com en aquesta del Rovira pels locals que xuta fora per ben poc, o la dels vilafranquins on el Javi xuta molt creuat posant en perill la porteria del Vaca. Final del primer partit de Lliga dels granadencs amb un just empat davant d'uns vilafranquins molt forts en l'inici de la nova temporada 2012-2013.